morning, buenos días, ¿cómo están ustedes? Bien, ratones y ratoninos. Empieza el campus Musicalizat. De nuevo estamos aquí para ofrecer la diversión en Ontinyent. Veo aquí que tenemos muchas caras y culos nuevos. Voy a presentar a todo este magnífico elenco y empezamos por la más rockera. Ella es Nati. Jo sóc Nati i, bueno, la veritat no sé què vaig a fer així, però bueno. Navidad, Natividad, mucha Navidad. Bueno, anem continuant i continuarem per les moles de l'agrupació. Eixos monitos que tot ho arrasen i en tot poden. A la meua esquerra, com et diuen? Bueno, jo sóc Àlex, este és el primer any que estic així i la veritat no tinc molta idea de lo que vaig a fer, però bueno, m'han dit que puc fer de seguretat així que ningú es colarà en l'agrupació. Van més perduts que un xiquet en la muntanya. I a l'altra part, en el ring, tinguem el gran Joel. Ja com ja coneixeu un any, ja porta així, és el segon. Anem a veure si la liem més encara que l'any passat. I, bueno, això. Tinguem així a la canya i a la pesca. Continuem estos grans monitors. Tinguem així des de Ontinyent, trompetista, com et diuen? Bueno, jo soc Juan, és el meu primer any així també i l'únic que sé és que estar en el grup infantil i poc més. Eso es Juan Vila, Magarra de la Pipea. Continuem ja. Tinguem així a la meua dreta, tinguem a la gran baixista, muntadora de vídeos i de tot, com et diuen? Jo sóc Leire, que també soc... És el primer any que estic així i tampoc sé el que vaig a fer, però segur que passar-se bé. Eso es, tot el món farem. Ole, Leire, lerei, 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 lerei. I ara sí, entrem ja amb grans mestres a la cabina de mandos, que pareix un teletabi. Tinguem al gran... Xavi! I què vas a fer així, Xavi? Conta-m'ho. De tot. De tot, tios i nebots. Aixina m'agrada, Xavi. Continuem. A la meua centre dreta tindrem el gran... Jo sóc Nando, és el 5è any que estic i anem a passar-se bé. Eso es, més bé que un club, és un amic. Gràcies, gràcies. I ara sí, artífice de tots, capdavanter, pichichi de la Liga. No ha aguantat ningú campus més, com li diuen, així tinguem a... Este és l'últim campus, eh? Bueno, hola a tots i a totes. Jo sóc Sergio i este és l'últim campus, eh? Este és l'últim campus, així que aprofiteu-lo perquè ja no se'n faran més, o sí, ja veurem. I, bueno, en este campus anem a tindre tantes sorpreses que ni els monitors saben el que van a fer. Així que no sabem el que anem a fer avui i demà tampoc. Tanyo, tu què vas a fer? Ho saps? Jo sí que sé que vaig a fer. Lo que vaig a fer és que no sé lo que vaig a fer. Improvisació, i vaig a presentar-vos a la gran figura que va aguantar l'any passat i encara no l'han tret a passejar, però el monstre ja està així, sí, els monstres ja estan així. A ell li diuen X. A veure unes paraules de X i què van a fer en este campus. I dit això, passem a les normes del campus. Quines seran les normes del campus? A veure, la principal norma que hi ha que mantenir un ordre en l'agrupació perquè hi ha que respectar que a part del campus fa moltes més coses. La norma, mòbils fora. Respectar-se i ja estaria. No sé, jo crec que ja, no? Ja n'hi ha prou. Última i no menys important, passar-se-ho bé. No! I última de les últimes i la més important de totes, rentar-se bé la sobaquera y los bajos vientres, porque si no a la una, dentro del local de ensayo, parecerá en vez de una orquesta, una cuadra. Muchas gracias. Continuamos. ¿En qué se va a basar el estilo musical y qué rames anem a use your reason in the music? Nando, amb Xavi, combos, quines músiques anem a tractar, com serà el que anem a tocar enguany? Este any, com sempre, fem la Filarmònica
I això és el grup principal. Els de més, a partir d'ahir, anirem treballant pues això, cosetes que hem fet a 3 anys. Haydn, Beethoven i tota la companyia. Sí, Beethoven ja està aquí! També tindrem les batucades i viatjar per el món. Què més, Sergio, a nivell de logística, composició, etc. Este any anem a fer la gravació oficial de la cançó dels Mostres, vale, que van composar l'any passat. Anem a fer la gravació oficial i les activitats extra que a continuació vos presentarem, no així, en el PowerPoint. Power, energia, energy, control. I després ja tindrem un apartat de xistes, tindrem una bústia on podreu deixar tot allò que vulgueu comentar, cotilleos, amorosos, desamorosos, m'han furtat el bocadillo, se l'ha menjat el David, Juan Vila, espavila, continuem ahí i ara sí que anem a veure i tancant ja el programa perquè si no tenim ganes de dinar, anem a veure l'oratge. Tindrem que parlar de l'oratge. Plou i flasol, les bruixen es pentinen, Xavi? Es pentinen, continuem! In einer klitzekleinen Hafenbar saß ein braungebrannter Gaucho mit schwarzbraun. A Sant Rafael plourà, al Llombo farà sol i en Santana les ranes cantaran melodies amoroses. Això... N'hi ha que dir que això en teoria és una prova de programa de lo que teniu que fer cada dia, però no agarreu este com a base perquè no sabíem preparar res. No es nota que no. Leire, tu què dius? Si ho fem així, anava a dir una barbaritat. A Xavi li xirà molt de los nervios que va ficar. Pobre Xavi ho paga tot. Bueno, Taño, alguna coseta més que dir? Caput, musicalitat! Feu passeu, d'allò mos ve i comencem el dilluns! ¡Eso es! ¡Vamos! Hola,